Vale, què pensaríeu si trobéssiu algú en barretina avui en dia pel carrer? Segurament fliparíeu, no? Perquè no esteu acostumats. Però és que abans d'això era un dels complements més populars que hi havia. I és normal, que et quedes loco, perquè avui en dia quasi ningú en porta. Però fa un parell de segles atrás era tot el contrari. Lo raro era trobar-te un home que no portés barretina. Este senzill tros de llana va protegir del fred a un munt de pagesos, a un munt de pescadors, a un munt d'artesans, i en lo temps s'ha convertit en un dels símbols més representatius de Catalunya. Per això havia d'estar en este top 10 objectes de descobrir lo nostre fantàstic territori. Però per què és roja? D'on surt? I per què ha desaparegut al nostre dia a dia? Benvinguts al capítol 7 de 10 objectes per a descobrir Catalunya. Avui, la barretina. Uah, quina calor, per favor. Claro, és que això és una prenda d'hivern. I jo estic gravant això a ple estiu. Estic loco. La barretina és normalment un gorro de llana llarg, flexible, acabat en punta. Però no és el gorro de Papa Noel, ¿vale? Li falta la bola, si no seria bastant paregut, la veritat. Quan te'l poses, te'l doblegues una mica cap al costat i encara que avui en dia pràcticament sempre ho relacionem en Catalunya, el seu origen és bastant més antic. Alguns historiadors creuen que deriven de gorros que ja utilitzaven alguns pobles del Mediterrani de fa més de 2.000 anys. Al pas dels anys va acabar arribant al nostre territori, a Catalunya, i es va consolidar com una de les peces més importants a l'hora de protegir del cap, no? Diguem, durant els segles XVIII i XIX, pràcticament qualsevol pagès ne portava un al cap. No era només qüestió d'estètica, que bueno, a dia d'avui això d'estètica no en té massa, tot i que sigui bonic per la història, d'estètica no fa massa bon portar, no? I és que la llana mantenia el cap calent a l'hivern, protegia del sol quan treballaven al camp i a part la llana llavors era un material bastant econòmic i bastant fàcil d'aconseguir. Però si la barretina és així, tu t'havies de doblegar la base de baix i te sortia la característica franja negra que té a la base. Si m'aclareixo, perquè sóc penós. Veieu? Així. Llavors tu te la poses, te la posaves i te deixaves que caigués cap al costat. Més o menys. Veieu? Fuà, quina calor, per favor! Tot i que ho relacionem, com ja us he dit, al món de la pagesia, al món rural, al món dels artesans, dels pescadors, també van portar-ho personatges molt famosos de la història catalana. Escriptors, polítics i artistes la lluïen en actes populars com a sinònim d'identitat catalana. I segur que hi ha un personatge que tots coneixem i que mai, quasi mai, apareix sense barretina. Estem parlant, efectivament, del caganer del pessebre. De fet, gràcies a la tonteria del caganer del pessebre, persones d'arreu del món identifiquen la barretina com a objecte català. Existeixen molts de tipus diferents de barretines. La barretina musca, de color vermell, en una franja negra, que diria que és esta la que tinc jo, la que us estic ensenyant. La barretina llarga, un tipus de barretina que podia arribar fins a l'esquena, com el cabell llarg de les dones, doncs el mateix. O la barretina de dormir, molt més blaneta, molt més còmoda, que moltes persones feien servir durant la nit per a dormir als mesos més freds de l'hivern. Però, claro, tu pots pensar, si durant tants d'anys va ser tan popular i es portava tant, què va passar? Doncs que a finals del segle XIX la moda va començar a canviar. Se van començar a portar cada vegada més barrets, la manera de vestir va evolucionar i, a poc, la barretina va començar a tenir cada vegada menys presència als armaris de Catalunya. Tot això mai ha acabat de desaparèixer del tot. Encara a dia d'avui és protagonista a moltes festes populars, trobades de castellers, representacions tradicionals i actes culturals. Vamos, que ja no forma part del nostre armari, però sí de la nostra història, identitat i cultura. I com no, amics i amigues, mos despedim com toca, en la barretina posada. Durant centenars d'anys, sortir de casa amb barretina era el més normal del món i ningú s'hi fixava. Avui en dia, si em veguéssiu a mi pel carrer així, segurament giraríeu el cap i diríeu «Però este paio què?». Però recordeu sempre que hi ha objectes que expliquen la història d'un poble. N'hi ha que moren, n'hi ha que perviuen, n'hi ha que evolucionen i n'hi ha com la barretina que acaben convertint-se en autèntics símbols de la cultura catalana. Ja no mos protegeix del fred com abans, que podria perfectament, perquè m'està donant una calor que flipes. I ara una pregunta que us llanço. Quin és el pròxim objecte que us agradaria que descobrim al pròxim capítol? I per què la cassola de terra? Vinga, va, doneu m'agrada, deixeu-me algun comentari, que m'encanta llegir-vos.
m'ajudareu moltíssim en l'algoritme de YouTube i fins al proper capítol. Una abraçada, adeu!